Com cada any amb la tardor es posa en marxa la campanya de vacunació de la grip. Tot i que es dirigeix a la ciutadania en general, està especialment indicada per uns col·lectius determinats. Cal vacunar-se de la grip perquè la grip continua sent un problema de salut pública important. S'estima que cada any entre un 5 i un 20% de la població eh, pot agafar la grip i un 50% en persones que viuen en institucions tancades. La vacunació antigripal està especialment adreçada a aquelles persones en les que la grip pot provocar més complicacions, com persones de 60 anys o més, dones embarassades, com hem dit abans a les persones que resideixen en institucions tancades, centres geriàtrics o centres de salut mental, i en adults o infants de més de 6 mesos que tenen patologies de tipus crònics, asmàtics, diabètics a Viladecans, les persones que es vulguin vacunar de la grip ho han de fer en el seu centre de salut i fins final de mes no serà necessari demanar hora. Recomanem que totes aquelles persones que es vulguin vacunar de la grip ho facin durant els mesos de l'octubre i el novembre, per tal que quan arribi la temporada gripal ja hagin fet correctament la, la immunitat. En el cas de Viladecans, i durant la segona quinzena de l'octubre, les persones que ho vulguin fer no cal que demanin cita prèvia, només s'han d'adreçar al seu cap de referència i preguntar l'atenció a l'usuari o bé seguint les indicacions que surten en els cartells explicatius que s'han col·locat a cadascun dels caps. En canvi, durant el mes de novembre farà falta concertar una visita prèvia amb el servei d'infermeria per poder-se posar la vacuna de la grip.